he estat comentant una mica el tema de les manifestacions, com afectaran, jo crec, a la cultura catalana, no? Fins ara la cultura catalana és molt simbòlica, molt, i crea mons molt simbòlics, no? Des de la poesia fins al món pictòric són mons molt simbòlics. La política igual, és molt simbòlica. Com deia, hi ha hagut un article de la Clàudia Rius que podem comentar també. Els últims idealistes. Pels joves, el món dels adults és un cau de tràmits, organismes i professionals innecessaris i poc eficaços que sempre compliquen la vida i mai la solucionen. Un problema que jo crec que hi ha hagut amb el vídeo, per exemple, de la Juliana Canet i amb aquestes opinions o aquestes concepcions dels mitjans catalans culturals més importants, què ha passat? Que es creu que les manifestacions són joves lluitant pel seu futur i res més, no? I és contra el món que els adults ens han deixat, que aquesta és una frase literal de Juliana Canet. En realitat, si la societat té classes socials, no hi ha els joves i els adults. Hi ha els joves de diferents classes socials i els adults de diferents classes socials. I cadascun té un futur possible i una situació diferent que la dels joves d'una classe i la dels adults d'una altra. Diguéssim, no és que els joves com a col·lectiu tinguin uns interessos objectius. Això no és Greta Thunberg contra els polítics, No. Llavors, aquí trobo un problema de lectura. No m'acaba de convèncer. Jo crec que aquí hi ha un debat, però suposo que també forma part del que us deia, no? És aquesta petita burgesia que intenta liderar unes explosions socials, unes manifestacions, que no pot liderar. Intenta imposar els seus interessos, la seva lectura de la realitat per dirigir aquestes manifestacions al seu favor. I d'això se n'ha parlat molt als mitjans. Qui es manifesta són joves que tenen un futur de merda. Bueno, són joves, també no són tan joves. A més que el concepte futur millor no és res tangible, però en cap cas ho veuria com una batalla generacional. En cap cas. Això ha sigut el programa de dimecres 24 de febrer. Poeticat, Twitch, pròximament al YouTube. Uns quants clips interessantíssims que traurem d'aquí i que segurament podrem comentar. Però moltes gràcies per ser-hi i ens veiem la setmana que ve, dijous, 8:45, com sempre, aquí, en aquesta direcció, twitch.tv/poeti/cat. Bona nit a tothom. Que yo sé que no es culpa ser milionària. Si ploguessin sant els bitllets pels aires, un dia per Mumbai i el següent a Malta. Sempre ben escoltada, prova de bala.